modernistes de l'edifici. Amb la instal·lació d'aquesta nova seu de la Universitat de les Nacions Unides, el recinte dona el primer pas per convertir-se en un espai de treball a favor de la pau i la salut social. Les aplicacions per a mòbils, és a dir, els programes que permeten comprar o demanar cita a través del telèfon, mouran 236 milions d'euros aquest any a Espanya. És un sector emergent que representa una gran oportunitat per a les empreses catalanes. Això, segons els organitzadors del primer congrés especialitzat, que se celebra avui a Barcelona. Hi han assistit 500 persones. La demanda de serveis relacionats amb la localització és la que més creix. Un exemple, podem demanar un taxi només prement un botó. El taxi ens recull allà on l'hem sol·licitat. Yo estoy en Barcelona, puedo pedir un taxi aquí. Me voy a Madrid a trabajar, estoy en Madrid, no sé dónde estoy, pero puedo pedir un taxi igual, sin saber el número de la operadora, sin saber incluso la calle, porque te localiza directamente. Una altra aplicació útil, el telèfon sap on som gràcies al GPS de l'aparell i la càmera ens indica en quina direcció hi ha el caixer més proper. També podem trobar les botigues amb productes en oferta, restaurants amb descomptes o on se celebrarà una festa aquesta nit. Fins i tot hi cap el nostre historial mèdic. Abans de fer el viatge, si pots explicar en altres idiomes i portar l'historial ja traduït amb la medicació i el tractament, doncs molt millor. Les aplicacions relacionades amb l'oci són les que obtenen més descàrregues. Veure els gols de la Lliga en directe, tot i estar lluny d'una pantalla de televisió, ja és una realitat. Cada vegada utilitzarem més el mòbil per pagar i, segons els experts, és igual de segur que comprar per internet. La selecció espanyola de futbol juga aquesta nit contra Portugal, un partit amistós que servirà també